l'olor distant de flors de colors. Cada cop Hola, sóc l'Albert Llorenç. Creu Roja, Mans Unides i el Teatre Sant Vicenç s'han unit per una gran festa solidària. Hi haurà teatre, música, convidats especials i moltes sorpreses. I els Albians, amb les nostres brúixoles, també volem aportar el nostre granet de sorra a través de la música. No hi podeu faltar. No t'ho perdis, el proper divendres 13 de maig, festa solidari per la festa solidària. la brisa xiulant, el vespre arribant.